de sempre són les eleccions sindicals. És hora de que digues en qui confies. En joc hi ha més de 3.500 hores mensuals que la nostra universitat distribuirà entre les llistes en funció del resultat. Votes o no votes. Això és el que diu la llei. Així que més val que votes a qui més s'ocorra. Més vots vol dir més força per a negociar els teus drets. Ara ens coneixes, saps qui som. I sobretot, saps tot el que fem. Coneixes a Olaya, a Fàtima i a Vicent, i pot ser també a Patricia, Imma, Helena, Salo, Irene, Juanvi, Puri, Maite, Sílvia, Imma, José, Chimo, Ana, Iván, Rafa, Vicent, Miguel Ángel... Més de 200 persones que es presenten en les llistes d'STPB. Qui diu les veritats a la cara? Amb iniciativa i rigor. Qui t'informa de tot i amb detall i de la forma més atractiva possible? La transparència és la nostra bandera. Amb informació pots prendre les teues pròpies decisions. Al capdavant de la salut laboral en la nostra universitat. Per un treball sense riscos. Ferms en la defensa per ampliar i garantir els teus drets, allà on la teua confiança ens porte. A les meses de negociació, al claustre, al Consell de Govern, al teu costat. A prop de tu. En tots 3 campus, escoltant-te i trobant solucions. Mai aniràs a soles. Perquè hem estat, estem i estarem Sempre al teu costat. Vota STPB. Jo crec que queda prou bé, no? Sí, ara sí. Sí, no? Sí. Jo crec Pues que... votaran. Això esperem.